Tens que filmar això, Pete. I vam quedar enmig del mar, Sí, sí, no, Jordi, ho estic filmant, Ara. Vam quedar al mar, sense gasolina, on tenim ara? Què fem? Endavant. Cap a la platja. No, ja ha arrencat. Sortirem d'aquí, sembla, al final. És que estava escoltant el Jordi, no estava gravant. Que no, això, va, poseu-vos-hi bé, va. Si la passo bé. Vale, ja està, ok. No, que ja està fet, estic fent vídeo, O sigui que tranquil. Dale una más. Una más. Sí, estic aquí, vale. Ok, vale. Vale, ja està. Un poquito, No, es que, mira, yo esta música ya la tengo. Si la tuviera en CD normal, bien, pero así en MP3 no. A ver, me estáis estafando. ¿Así? ¿Sí me tenía pin? Una propina, sí. Vale. Que no te estafen. Y me hay unos 100 pesos. De productes és tremendo. Fixeu-vos quants venedors tenim al nostre voltant. Sí, són 5 euros. Ven, si corro, me voy. Si quiero 3, son 1.500. Vale, 1.500 con la cerrada. No hay problema. Apúntame. Me te has regalado un puro pequeño. Yo te regalo una caja. ¿Una qué? Hazte una caja. Vale. Ya, ahora vamos por lo serio. Ahora vamos. Cóbrame esto ahí. ¿Cuánto me dijiste? 19. Oh, escúchame. Sí, 19. Cóbrame de 19 dólares. No, yo tengo peso. Mira, ponme esto, envuelve esto, que no se me le quede nada. Méteselo ahí, yo lo metí ahí a los juegos. No, métele nada, yo no voy a meter nada, sí. Yo la voy a poner ahí. ¿Pero qué hago con esto? ¿Qué hay? No, digo. 4.990 menos el 50. Tómalo todo. 4.990 más. Ahora el 40%. 50. A 50. Entre los 7.900. Un purillo para que lo disfruten. Claro. Tranquila. Pero luego, para comprar otras imágenes, mira cómo lo... Ha sido culpa de este. No, mira lo que pasa, jefe. mira, cariño. Ha sido culpa del jefe. Un purillo, como tú como tú. Bueno, y culpa tuya también, porque si yo llego aquí y no hay nadie que me invite a ron, me voy pa' patas. Claro, eso también.
Clar, això també... Aquesta és la volta. Tot gastat, tot gastat, tot gastat, tot patallar-s'ho. Hola, Pepa. Jo vengo con vosaltres, és com si t'estigués forçant a dir no, espera't, que vengui amb vosaltres i queda això, dic, pues que no fa falta, o sigui... Aquest guia està allà a la nostra dreta, no ens el traiem de sobre. O sigui, ens ha ajudat, però ara ja és incapaç d'anar ell, de deixar-nos anar pel nostre compte i ell anar per la seva banda. O propines i més propines. Sembla que amb lo d'ahir, que es va guanyar en 3 hores el salari d'un dia d'un treballador espanyol, doncs segur no hi haurà més propines. Mira, allà el teniu. Sentat a la dreta. Doncs avui, noi, em sembla que serà que no. No, ese caballero apretado, ¿verdad? Sí. Se suposa que busca l'autobús. Ah, mira, això és l'estació d'autobús. Hem arribat. La Débora està allà al darrere. Sí, el de Jordi es diu Pancho, exacte. I el meu Fidel. Ja gairebé farem. No ens agrada que aquests animals s'esforcin tant. Ho haguéssim pogut fer a peu, però bueno, al final ens han convençut de fer-ho en cavall. Esperem que la càmera no se'm caigui a terra. Bueno, com el cavall patini per aquesta baixada, la patacada serà forta per tots plegats. Cavallet, tu tranquil, mira com patina el del Jordi. El meu espero que aguanti. No t'aproximis tant a les plantes que em deixaràs fet un Cristo. Què, Jordi? Mira, que m'agrada més de peu. Vinga. Vinga, t'estic guanyant, Pequeño que yo peso más que el chico. Yo peso más que el chico de detrás. No, yo peso más. Yo peso más que el chico de atrás. A ver que está muy delgado. Sí, eres más pesada, Débora.
Ay, Alexandra, ay, Dios, ay, Alexandra. Era para sobrevivir y ya era... Hostia, qué asco, tío, eso. Sacaron el resto y metían así. Paté. Però és paté o és carne? Paté. No, la carn, l'atún... En forma de paté. Sí, hi ha En forma de paté o en forma de carn? Textura paté, eh? No, o sigui, saps com els d'això? Estaven allà els rectangles, estaban los rectángulos ahí con todo el esto y era como helado. Carne en cuadritos. Te lo rascaban. Y Ah, però la carne dice en cuadritos. ¿sabes? Como dicen, fes-me un cucurucho de atún. Pues casi te ponen el cucurucho y El atún era frío, como en un helado, ¿cierto? Sí. O sea, el atún... Bueno, frío no, pero sí que salía como... Com un helado. Sí. Mira, m'agradaria pas. Bueno, está la mancha americana. Nada, lo que es esto sí, pero lo que es de la bola no. Y lo bueno es que... Esto de que vas así. Pero esto de la... Y después salían de San Francisco y contaban a 3 o 4 mendigos afuera, que los pedían dame un trozo de pan. Y toma todo. Era alucinante. Yo le di la mitad a uno porque es una menor. Compré el grande. Atenció als meus I postres. tant, la comida. Sí, calories, colesterol, atacs de cor. Està fatal. És igual, Està fatal. és igual. Està fatal. És un dia, últim Està dia, fatal. últim dia. Què dius, què? Ha menjat cada dia així, o sigui que... És mentida, me n'he menjat. Família, aviam, anem a veure, el viatge acabat, llavors digue'm de veure això que acabes de repetir, què t'agradaria fer tu? Voldries agafar un bitllet i marxar cap aquí i d'això i treballar... Xavi, que no compro mai un terreno. Tinc que comprar un terreno, Xavi. No sé si són tan baratos aquí, eh? Bueno, fem així. 4 palmeres, ja està. Bueno, ens anem direcció cap a l'aeroport ja. Viatge s'acabó, 2 setmanetes acabades, bueno, havíem perdut l'hotel de vista. S'ha acabat. Proper viatge, no sé, estic afònic total. Entra l'aigua freda, entra el tabaco d'aquests i el fum de la discoteca i el cridar i tot, que no... No, i ara encara estic algú millor, però bueno, és el que té el d'això. Musiqueta tot el dia, això sí. Tot el dia. Van a mig gas. Els hi tens que repetir 50 vegades perquè et facin una cosa. Però tu, aquesta gent, sempre estan alegres. En fi, al proper viatge ja continuem fent més vídeos, més fotos i explicarem com acaba la història. Estic molt cansat ja per continuar parlant més. O sigui que, quan arribi a casa, més de lo mateix. A tornar a la rutina.